jo de veritat que és deplorable a nivell dels espanyolistes, dels unionistes. És a dir, no poden sofrir que els independentistes riguin de la situació còmica del soldat espanyol ahir penjat en un fanal. Però no només els independentistes, sinó que mig món. Però en canvi ells, el primer que et responen és que ells riuran últims. Per què? Perquè riuran després de la sentència. Bé, ja sabem com són aquesta gent. Només els fa feliç el patiment dels altres, només els fa feliç que unes persones que porten una toga i es creuen déus, que tothom ja ha jutjat, que tothom ja ha opinat, experts, que aquest judici no tenia les garanties democràtiques, que no es van respectar els drets, doncs ja els està bé que tinguin persones innocents tancades a la presó i robant-los anys de vida. Total, perquè després pugui passar com va passar amb un president basc, que en Marchena també va condemnar i que va venir a Europa i va donar la raó, que no es podia fer el que havien fet. Ja sabem que a ells només els fa feliços el patiment, perquè nosaltres sí que estem rient d'una situació còmica o ens fa gràcia, després de saber que aquesta persona no havia patit cap ferida. En canvi, ells aplaudien amb les orelles, quan no per accident sinó amb voluntat de fer mal, la policia espanyola apallissava catalans només per voler votar, només per haver votat. Aquesta és la veritat i la diferència entre uns i altres. Però nosaltres no podem fer res, nosaltres no diguem res, ells sí. Ells ens poden atacar, ells ens poden insultar, ells poden dir-nos de tot, ells poden fer mofa que vulguin, però nosaltres no. Bé, ells diuen que riuran els últims per la sentència. Després es queixaran quan nosaltres els diguem que riurem els últims quan Catalunya se'n vagi, no puguin pagar els seus deutes, hagin de començar a fer retallades, el seu estat se'n vagi en orris, els hagin de rescatar, tinguin pèrdues, ho pateixi la seva societat, però després diran que som dolents, que som malvats, que no tenim sentiment. Es queixen d'allò que diuen de l'ull per ull, dent per dent, i volen respecte. Un respecte que no ens han tingut ni que no ens tindran mai. Un respecte que no tenen per nosaltres, per la nostra llengua, per la nostra cultura, per la nostra gent, per la nostra voluntat. Un respecte que no tenen per la democràcia, perquè la llibertat d'expressió hi és només quan a ells els interessa. En fi, seguirem batallant i guanyarem. Visca la República de Catalunya i Aran.